Els actes al voltant del maig cooperatiu al Prat han clos amb una jornada de portes obertes a la finca de Cal Tudela, un matí en el qual la Fundació Cassia Just ha organitzat un show cooking i ha mostrat la seva tasca a les persones assistents. La Fundació Cassia Just desenvolupa a la masia de Cal Tudela el projecte Cuina Justa, una iniciativa d'economia social per donar oportunitats laborals a persones en risc d'exclusió social, recuperar el conreu autòcton i oferir masoveria social i un espai de vida que compta amb la col·laboració d'unes 300 persones. La Fundació estem cultivant aquí al camp de Cal Tudela i llavors també hi fem una mica de masoveria social, que dinamitzem també l'espai que no és de cultiu. Sempre hem participat del maig cooperatiu des d'aquesta mà Cal Tudela i perquè així la gent pugui apropar-se tant al conreu ecològic com a les persones amb especials fragilitats. La Fundació tenim una empresa d'economia social que és Cuina Justa i treballem fent menjar per a escoles, per a empreses, tenim una línia de catering, tenim una línia de cinquena gamma, bàsicament treballem amb el menjar. Sí que és veritat que des de que tenim el camp de Cal Tudela ja no només elaborem menjars per d'altres, sinó que conreem el menjar que després elaborem i així podem fer tot el circuit. Aquesta ha estat l'última de les propostes desenvolupades en el marc del Maig Cooperatiu al Prat, tot un mes que ha estat dedicat a promoure l'economia social i el cooperativisme al municipi. Doncs la veritat és que la valoració global del maig cooperatiu és molt positiva, almenys aquí al Prat. La veritat és que aquest any ens hem engrescat bastant i hem fet moltes activitats. Recordem que era el segon any que fèiem el maig cooperatiu i hi ha hagut molta implicació per part de totes les entitats, de manera que bueno, han estat unes jornades a tots els municipis en general amb una programació extensa, però concretament aquí al Prat la veritat és que molt orgullosos de la participació tant de les entitats que han organitzat jornades com de la participació de la gent que ha vingut a tot el que hem organitzat dintre del Maig Cooperatiu. Per a més informació sobre les diferents línies de treball d'aquesta entitat, podeu consultar el web que apareix en pantalla.